Bé, bona nit a tothom. En principi aquest és un acte organitzat per Òmnium Cultural i el Centre de Lectura, amb una relació d'amistat que mantenim, el que vam fer és oferir la tribuna perquè l'Emilio, president d'Òmnium Cultural del Baix Camp, va creure que convenia un aforament més ampli del que tenien a la seva entitat. Així ho hem fet, avui ens trobem que gent que hauria vingut és a Barcelona i el mateix president d'Òmnium Cultural Baix Camp també hi és i m'ha demanat que siguem des del Centre de Lectura que hi obrim aquest acte. Bé, vam parlar de suspendre-ho per l'acte que s'està fent en homenatge a Oriol Casal, però com l'acte està a Barcelona i estem a Reus, una manera també de mantenir aquest homenatge és mantenir l'acte. Vull dir, segurament des de la taula es parlarà amb més coneixement que jo, però crec que el meu sentiment es pot generalitzar bastant perquè davant d'una persona amb plenitud de vida, com la que estava la Muriel, doncs t'ofereix un sentiment de tristesa. Quan veus davant d'una persona que era afable, amable i cordial, doncs tens una sensació, un sentiment d'estima, d'afecte, i quan trobes que és una persona que és imprescindible, que està en un moment central dels debats que interessen el país, com ha demostrat amb tot aquest procés, i ara assumint la direcció de la comissió pel debat de la Constitució catalana, doncs et genera una sensació de buit. Jo no diria res més, només que l'acte el mantenim també per homenatge a Oriol Casal. Després, dir que tenim la satisfacció que, tot i que molta gent és a Barcelona, també la sala fa goig. I per tant, saludo totes les persones que ens heu acompanyat. El president m'ha demanat que sigui jo qui faci l'obertura i voldria seguir. També tenim expresidents de la casa, com el Joan Ballester, però jo voldria significar la presència de Dolors Murillo, delegada de Governació a la demarcació, perquè en la seva àrea hi ha la responsabilitat de fer religiosos. I ho vull significar perquè amb aquesta demarcació es va produir un fet que jo considero molt rellevant, que la gent de la secció i del centre considera rellevant, com va ser la visita de l'arquebisbe Jaume Pujol a una mesquita. Abans que el papa francès fes la visita famosa a Centàfrica. I això denota una voluntat de foment del debat interreligiós, del diàleg interreligiós, i jo ho he pogut significar. Avui tenim també un exemple, amb aquest llibre, d'aquesta voluntat de debat interreligiós, que si més no ens fa més civilitzats i genera harmonia social i evita confrontació social, i a més ens fa a tots més cultes. La cultura general del país augmenta si hi ha un debat interreligiós, sobretot a partir de les onades migratòries que s'han produït. Bé, Òmnium Cultural i el Centre de Lectura van buscar dues persones que no siguin dels autors, sinó de fora, perquè es fessin la valoració del llibre. I nosaltres vam buscar dues persones que creiem que són gent que s'estima la nostra entitat i a més tenen l'autoritat per poder parlar de les religions a Catalunya. En primer lloc, mossèn o el doctor Josep Gil, que és una persona amiga de la casa, i del que no diré el seu currículum perquè és molt extens, amb aquesta mateixa tribuna ens ha presentat llibres que recents, és una persona de Reus, per tant coneguda, però sí que voldria dir dues coses. És un sacerdot ja gran, i forma part d'una generació de sacerdots grans que, si pensem, per exemple, en la generació de sacerdots i teòlegs arabistes del segle XVI van viure el desconsol del cisma protestant i de la contrarreforma de Trento, doncs jo crec que aquesta generació de sacerdots grans, quan eren joves, van viure el goig del concili Vaticà II. I que crec que us ha marcat una mica la vostra vida i per tant és interessant sentir-vos en qualsevol ocasió. Després també tenim entre nosaltres, i el convidat, Òmnium i el Centre de Lectura, el reverent
Rafael Alencón. Nosaltres el coneixem com a professor d'institut, el Josep Tapiró, i ens consta que és un bon professor, perquè estima, respecta i valora els seus alumnes. Però a més, doncs és vicari general de l'Església Anglicana a Espanya i arcidiaca per la Mediterrània. A vegades quan parles de l'Església protestant tenim un problema, perquè no són aquestes religions que venen amb la immigració. Protestants a Reus hi ha hagut de tota la vida, hi ha hagut una comunitat. I a vegades, doncs, per exemple, preguntant per ell, els companys de l'institut, dic, creiem que és bisbe? Dic, no, és vicari general. Bé, el més important també és que rector de l'Església Anglicana de la Nativitat de Reus, des de fa 12 anys, i té altres virtuts. Ha estudiat CIR Social a l'Escola del Poblenou i des de fa 2 anys té muntat una experiència Reus CIR Social molt interessant. A més és fundador d'un agrupament escolta, Jonathan Daniels, i a més, doncs és una persona formada, doncs, com a teòleg, i té el títol d'advocat per l'Universitat Autònoma, però té formació de teòleg, diplomat aquí a Catalunya i després els estudis a l'estranger, i per tant també és una persona autoritzada per dirigir-nos la paraula. Com no vull allargar-me més, l'únic que faré és passar la paraula i la moderació a Carme Vidal, de l'editorial Pagès, que és una editorial d'aquestes un poc llunyanes, de Lleida, però que aquesta casa ens és molt propera perquè la seva línia editorial és una línia de qualitat i en aquesta casa la qualitat amb la cultura sempre la apreciem. Tens la paraula i presenta'ns els autors. Moltes gràcies i més ara bon vespre a tothom. Moltes gràcies, president. En nom de Pagès Editors i disculpant l'editor Lluís Pagès, que avui l'agenda li ha impossibilitat de ser avui aquí, doncs moltes gràcies, deia en nom de l'editorial Pagès, perquè les presentacions i els actes que organitzen el Centre de Lectura sempre són allò d'una manera molt amable. Com deia en Quim Besora, avui la família d'Òmnium Cultural que hi ha pogut anar és el Passeig dels Pilers del Parc de la Ciutadella, amb un més que merescut reconeixement a Muriel Casals. Per tant, un record també per aquells que avui som aquí i que no han pogut ser allà, justament doncs, per això, no? per tenir un record de comiat per a ella, que se'ns ha fet molt sobtadament immortal, absent. Un agraïment també a mossèn Gil, a Josep Gil i a Rafael Alencón per acompanyar-nos en aquest acte, i també en nom de l'editorial un agraïment als autors representats avui aquí, per la doctora Montserrat Coll i pel vicepresident Josep Lluís Caron Rovira. Gràcies per haver-nos confiat en aquest original que dona doncs, tot un replantejament a la col·lecció d'assaig de la gent viu. Molt breu, el llibre Les religions a Catalunya aplega les conferències del cicle homònim organitzat per la Càtedra de Diversitat Social de la Universitat Pompeu Fabra que dirigeix el vicepresident Caron Rovira i, com els deia, ens feta també un nou plantejament en aquesta col·lecció de la gent viu. El llibre aplega textos breus que expliquen la història catalana de les quatre confessions amb més arrelament a Catalunya. Comença per aquella que s'hi va establir en primer terme, que va ser el judaïsme, segueix amb l'Església Catòlica, després l'islam i el protestantisme. I és significatiu que en el cas d'aquestes dues darreres confessions, l'islam i el protestantisme, es tracta d'una primera aproximació a la història d'aquestes confessions en aquest nostre país. Tot això en un marc general del que és la diversitat religiosa a Catalunya. Vostès es preguntaran què és, però, allò que justifica que sis textos que tracten un mateix tema, però que són allò cadascun en la seva especificitat, siguin aplegats com a volum en una col·lecció d'assaig. Doncs és justament el text de la doctora Montserrat Coll que parla de laïcitat, allò que els confereix que el puguem qualificar d'un assaig, perquè és en la laïcitat
tal com ho explica ell en el seu text, entès en el sentit d'independència de tota església i de tota confessió religiosa, on totes les opcions de pensament i on totes les religions se senten còmodes, justament perquè les fa políticament lliures. Això pel que fa al contingut del llibre. Però un llibre no és només el que diu, sinó també com ho diu. I sent com són els autors autoritats en cadascun dels temes que els està confiat, el resultat aconsegueix que el rigor en la recerca sigui compatible amb un llenguatge per a un públic lector també del tot divers. Raó per la qual és que el llibre, si m'ho permeten, permet els tres tipus de lectura que no s'exclouen l'un amb l'altre. Una lectura per formació, per aquells que s'hi volen endinsar perquè ho necessiten. Una lectura per informació, per aquells que volem saber de les religions, en aquest cas en aquest nostre país, que és un tema que ens afecta culturalment. I per com està en el domini de la llengua, permet també llegir-lo com una lectura pròxima. Ens agradaria poder creure que els està d'una lectura plaent. Moltes gràcies. I per començar, passo la paraula a Rafael Alicón. Moltes gràcies. Gràcies a tothom per estar avui aquí a la tarda. I gràcies al Quim per presentar-me. Estic content de no tindre aquest càstig de ser bisbe. Veu que no he fet tantes coses dolentes encara i no m'han castigat d'aquesta forma. Tinc dos filles i la petita ahir va anar d'excursió al castell d'Escornalbou i li van explicar una sèrie d'històries al castell. I quan va vindre em va dir: "Papa, papa, que te quiero explicar alguna de les històries, ¿por cuál empiezo?" Molt bé, doncs la que vulguis, cap problema. Mira, hi ha una que es diu La cristiana i el sarraí. Diu, pues esta, explícame que tengo una conferencia a ver si le hacemos, le damos uso a la historia. La cristiana i el sarraí, no sé si vostès la coneixen, la història és una llegenda, és una dona, que és una princesa, i és una princesa cristiana, i s'enamora d'un noi musulmà en aquell temps de fa, no sé, 800 anys, 900 anys, 1000 anys. S'enamoren i ella, sempre quan surt a veure's amb aquesta persona, inventa excuses. Però les excuses funcionen durant un temps. Diu, és que vaig a buscar aigua, vaig a buscar flors al bosc, vaig a... Funcionen durant un temps. Passat un temps, el pare sospita i diu, la meva filla ha d'estar veient-se amb alguna persona aquí pel bosc aquest, i envia els soldats a que investiguin què és el que està passant. Els soldats segueixen a la noia i es troben que efectivament està veient-se amb aquest noi sarraí, aquest noi musulmà. I quan els soldats volen interrompre aquest moment, la noia i el noi s'adonen, agafen un cavall i surten corrents. Llavors els soldats, que tenen por, diuen, ara què expliquem quan tornem a veure el rei? Se'ns ha escapat, la notícia que li hem de donar és dolenta. Bueno, què inventem? Diu, ja sé què inventarem. Direm que ha vingut un dimoni i se'ls ha portat. I així acaba la història. Arriba la Palau i li diu, no, és que, majestat, és que ha vingut un dimoni i se'ls ha portat. Aquesta llegenda és una llegenda, però en aquest nivell de llegenda, encara estan moltes persones en relació al coneixement o no que tenim de la diversitat religiosa. Presumim moltes vegades de que hi ha hagut un procés de transició, o que anem cap a un procés de transició també vers una altra realitat política, però la transició religiosa doncs crec que no s'ha fet com a tal. Per això un llibre com aquest, que ens obre els ulls a la diversitat que trobem a Catalunya i que en lloc d'explicar llegendes o històries sobre qui no coneixem, sobre diables que s'emporten a no sé què o a no sé qui, ens parla de fets comprovables, ens dona xifres,
ens explica que de molt temps la nostra societat ha estat una societat diversa i quins problemes o quins enfocaments podem fer de cara a gestionar aquesta situació per treure el màxim d'aquesta situació, el màxim positiu per la gent, doncs aquest llibre jo crec que pot contribuir molt a canviar la mentalitat que durant molts anys hem tingut. Em permetran, a més d'aquesta història, que els expliqui una segona història, perquè si estem acostumats a fer classes o a fer de pastors a l'església, a predicar els diumenges, encara que ens canviïn una mica el xip quan hem de fer una presentació d'un llibre, però sempre tirem pel nostre costat, no? Els explico una segona història sobre una persona que té un veí que és d'una religió diferent i un dia comencen a parlar i aquest veí d'aquesta religió diferent li explica i li dona arguments per dir-li com ell practica la religió i com ell la viu i com ell se la creu i com és important per ell aquesta pràctica. I la persona que està sentint-la li respon això. Diu, mira, com creuré en això que tu m'expliques si passa el següent? Si no crec en la meva religió, que és la verdadera, com creuré en la teva, que és la falsa? És una broma, però en aquest nivell també crec que estem encara, no? En un nivell de respecte teòric vers la diversitat, però en un nivell pràctic de desconeixement i d'impossibilitat de ficar-nos en la pell del que viu o practica una forma d'apropament a Déu o una espiritualitat diferent a la nostra. I quan jo m'estava formant per ser professor als instituts, recordo que vaig llegir una vegada una frase d'un pedagog que es deia Carl Rogers. I aquest Carl Rogers explicava una paradoxa, però una paradoxa molt interessant. Era la següent. Deia, solament quan t'acceptes a tu mateix o acceptes la teva realitat, la realitat en la que et trobes, és que és possible canviar. Si no reconeixem la situació en la que ens trobem de desconeixement de l'altre, de fer les coses d'esquena al que pensa diferent, de que encara no hem fet aquest procés de transició, d'obertura fins als altres, que ens falta molt per conèixer el nostre veí. Si no fem aquest procés mental, mai canviarem. Per això aquesta obra, que jo no se la descriuré en detall, però jo sí se la recomanaré, aquesta obra es pot ajudar molt. Es pot ajudar molt perquè no és massa gruixuda, o sigui que tothom pot fer l'esforç de llegir el text. No és massa tècnica, és impossible que algú digui que s'avorreix i que no pot continuar llegint, i tampoc no és una obra massa centrada en un sol aspecte. El fet que sigui una contribució de diferents persones li dona una varietat d'estil, de continguts i de formes d'apropar-se a aquesta situació de la diversitat a Catalunya que crec que és molt interessant. I com que tinc molts més companys que tenen que explicar-les coses, doncs aquí ho deixo. Espero que se'm senti. No per res, ja que no dic gaire coses importants, com a mínim que se sentin bé, i ja n'hi ha prou. No m'estendré en la presentació dels personatges que han escrit aquesta obra. Dels sis, només n'hi ha dos presents. Falten, per tant, un nombre important. I em sembla que tots mereixerien una especial dedicació. No ho faré. M'ha semblat més corrent o més normal, atès la meva dèria, les meves aficions i no sé si la meva competència, de parlar-vos d'aquest tema. Crítica i defensa de la religió. La religió en general no ha tingut molt bona premsa. Més aviat ha rebut bufetades de dos cantons. El vell Lucreci l'acusa
d'un reguitzell de fets criminals i impietosos. I acaba la seva requisitòria amb l'aforisme «Tantum religio potuit suadere malorum», tants grans significats poder aconsellar la religió. Es tracta de l'anàlisi destructiva de la religió, en aquest cas la cristiana. Anàlisi que en el segle XIX va practicar amb èxit l'ex-Schleiermacherià David Friedrich Strauss en el seu llibre Die christliche Glaubenslehre. Per cert, en aquesta matèria convé no oblidar el posicionament de Hegel, de Bruno Bauer i més en concret de Marx Hegel en el Die Heidegger Familie de l'any 1844. Es tracta, doncs, d'una crítica estrictament ideològica practicada, entre altres, per Nietzsche, Russell i Camus, dirigida precisament contra els aspectes ideològics que hi són del cristianisme. No cal dir que aquesta crítica cal afegir el procedent de les anomenades ciències de la religió, especialment la de la psicologia de la religió, practicada, entre altres, per Sigmund Freud. En qualsevol cas, es fa difícil de veure l'objectiu concret d'aquestes crítiques. Si el que es critica és la religió en ella mateixa, o si són els seus representants que, més que servir-la, sembla que se'n serveixen. Els gurus i sacerdots de tota mena vagin com vagin vestits. I tampoc és clar si la crítica va dirigida a la religió o a les religions, com a poder sagrat que esclafa l'ésser humà, o a l'experiència religiosa, on resideix el verí que causa la permanent minoria d'edat de la humanitat entre mil altres maludes. I encara caldria discernir millor de si es tracta d'una visió crítica de l'existència de Déu propera, si més no l'ateisme, o d'una crítica de la religió. En qualsevol cas, es tracta d'una crítica o crítiques molt diferents de la crítica, en aquest cas gens destructiva, de la filosofia, especialment de la filosofia de la religió, i penso molt en concret en Henri Dumery. I encara hauria d'afegir la crítica provenent, curiosament, de la teologia, que ha maltat per assenyalar distàncies entre el Déu de la fe i el Déu de la religió. Una distinció llaminera per aquells que, tot i reconèixer el grandíssim valor de la religió com a opus humanum, l'home es fa en l'obra que es fa, en l'obra que fa, i veuen en la religió l'expressió d'una certa resistència de l'esperit humà a l'acció humanitzadora del do de Déu. No em sembla inútil recordar la imatge de Déu present o latent en la religiositat popular, un Déu que respon a les necessitats corporals, afectives i socials, que cobreix i remeia les limitacions humanes, un Déu que provoca la culpabilitat. El Jesús, sofrent i resignat, es converteix en model per als clients de la religiositat popular. I com diu encertadament Rovira Velloso, l'afirmació «Déu és l'amor més gran» és el criteri per a discernir el Déu veritable respecte als ídols, per a discernir què construeix i què destrueix l'home. La crítica de la religió, tot i que conté valors importants, és, si més no parcialment, una mostra més de la mesquinesa de la intel·ligència humana amagada rere la reclamació dels drets de la raó. No sé quina pot ser i quina ha de ser la funció de la religió com a factor de cohesió social. De fet, em fa por que la religió no acabi essent, en aquest cas, una mena de sacralització de l'ordre establert. Per tant, no ho sé. Però sí que lamento la ignorància religiosa o de matèria religiosa avui estesa gairebé arreu, una ignorància que pot esdevenir una flagrant incompetència per discernir i entendre
el significat de moltes obres d'art i els signes i arrels de la nostra cultura. No crec en una religió civil. En qualsevol cas, considero que l'expressió és molt poc afortunada. En canvi, sí que crec i estic convençut de la dimensió social i cívica de la religió. Per això crec del tot necessari que, si d'una banda, les religions com a tals han de promoure un diàleg generós i efectiu entre elles, el govern d'un estat com el català ha de comptar amb una institució que gestioni eficaçment i sense complexos la diversitat religiosa. I em felicito que en el nostre cas sigui així. Jo penso que la religió és important, i molt important per a la vida de les persones. Ja fa temps que vaig mirar de demostrar en un llibre, potser excessivament ambiciós, aquesta afirmació. El llibre es titula De la nosa a la nostàlgia de Déu. Quan parlo aquí de la religió no parlo d'un sistema de creences ni d'un codi moral, ni d'un ritual de culte. És evident que la religió és tot això, i tot això no és en principi dolent. No ho és un sistema de creences que permet accedir al misteri que existeix i ens envolta en forma raonablement plausible. No ho és un codi moral que permet concretar l'imperatiu ètic que habita, volem o no, en l'ésser humà. No ho és el culte que permet establir una relació personal amb Déu i la construcció d'una comunitat humana. Però és evident que un sistema de creences té el risc de convertir en dogmàtic allò que és discutible. Que un codi moral no sempre coincideix amb l'estructura fonamentalment humana i que el culte ritual pot esdevenir un element autènticament alienador. Em refereixo a la religió vivent. I no sols vivint en molts espais geogràfics de la humanitat, sinó principalment en l'ànima, de l'ànima de moltes persones, sobretot de persones amb algun o molts aspectes dissortades que veuen i troben en la religió consol i esperança. Gosaria dir, amb Lluís Duch, que la religió vivent és l'anticipació de la reconciliació de l'home amb ell mateix, amb la natura i amb Déu. Jo he vist aquesta religió, i si m'ho deixeu dir així, jo visc aquesta religió. Conec l'impacte que han produït en la consciència occidental els anomenats mestres de la sospita, és a dir, Marx, Nietzsche, Freud. Són pensadors que han adquirit la categoria d'esdeveniment, perquè després d'ells la tasca de pensar s'ha transformat radicalment. Pensadors que han fet trontollar els pilars de la civilització occidental. Són els epicentres d'un moviment sísmic que transforma substancialment l'ordre de les coses. Aquests mestres, entre altres coses, han ajudat positivament a purificar les creences i a bandejar les divinitats antropomòrfiques que tendim a forjar-nos. Però no crec que puguin negar els efectes positius de la religió en el cor de les persones. En aquest sentit, serà bo de recordar que Marx, en parlar de la religió com les flors que amaguen o dissimulen la cadena, no té molt clar que el que cal és destruir la cadena, perquè aleshores quedarà de manifest quina és la funció enormement positiva de les flors. Serà bo de recordar que Nietzsche, el gran profeta de la mort de Déu, no fa aquest anunci sense recança. Sap en quina mesura l'ésser humà no en queda d'ajuntat amb el fet de la mort de Déu. Serà bo de recordar, finalment, que Freud, autor, entre altres, de textos enormement inquietants com el molestar de la cultura i Moisès i el monoteisme, adopta sovint un to jocós quan parla de la religió com a malaltia, com quan parla d'un conegut químic alemany, la boda del qual no es va dur a terme perquè a l'hora del casament, en lloc d'anar a l'església,
per descuit es dirigi a un laboratori. En aquest sentit, si teniu temps, us aconsellaria la lectura de Max Horkheimer, marxista de pedra picada, que en l'hora foscant escriu quan un es troba totalment enfonsat, lliurat a tota una eternitat de sofriment causat per d'altres homes, guarda com una il·lusió alliberadora la idea que vindrà un dia que es farà la llum i la veritat i la justícia tornaran a regnar. Segons ell, la teologia no és pròpiament una ciència de Déu, sinó l'expressió d'una nostàlgia de quelcom totalment distint. Evidentment, no es tracta de fer de Max Horkheimer un cristià sui generis, com tampoc no es tracta de fer-ho del cas de Gadarski, ni el de Milan Molcher, Majorec, que reivindica el paper del fet Jesús i de la seva herència en la civilització occidental. En tot, d'una manera general, cal dir que el cristianisme d'aquests pensadors és un cristianisme totalment secularitzat, que postula la superació i no la destrucció de la religió, en el qual Déu deixa de ser pròpiament el transcendent personal amb qui el creient es comunica i passa a ser l'altre nom d'un futur hipostasiat i absolutitzat. El cristianisme secularitzat planteja la qüestió més àmplia del significat de l'ateisme actual, un ateisme que incorpora a la seva manera l'afirmació moderna segons la qual les religions neixen, creixen i moren, una afirmació que n'inclou una altra, potser menys explícita, segons la qual de religió sempre n'hi haurà. Aquí hauríem de tornar a plantejar la qüestió del futur de la religió de Jesús des de la perspectiva d'uns determinats corrents de la teologia actual. Hauríem de referir-nos a la qüestió de l'herència teològica en el pensament actual no religiós, una qüestió que Kolakowski, per exemple, planteja d'una manera molt convincent. Jo continuo pensant en l'estricta bonesa de la fe religiosa i en concret la fe cristiana. I penso i continuo pensant perquè aquesta fe m'ha permès fer a mi dues experiències. Alhora, primer, l'experiència de Déu com l'experiència d'un amor més gran. I segon, l'experiència del dubte, un dubte que es refereix al cor mateix de la fe, és a dir, la veritat de l'existència de Déu. I per això mateix, mentre prego que aquest Déu que em faci creure, li estic dient amb una certa sornegueria, si ets tan bo com diuen, suposo que no t'enfadaràs si et dic que no acabo de treure'm els dubtes sobre la teva existència. Per formació i per tarannà, sóc un home acostumat, des de la fe, a cercar i trobar Déu pel camí de la veritat, però reconec que aquesta via no és l'única. Ho dic d'una manera rotunda. Per arribar a Déu hi ha també el camí de la bellesa, la via pulcritudinis, que els que s'hi lliuren amb tot cor, amb el cor net i sense buscar res a canvi, em refereixo evidentment als creadors de la bellesa, els permet fer una experiència del Déu o de Déu diferent i a vegades més totalitzadora de l'experiència, més que l'experiència religiosa. Evidentment, i amb això acabo, voldria que tothom compartís amb mi la fe en Jesucrist, del qual estic profundament enamorat. Anem als autors, ja els he dit que la doctora Montserrat Coll, de tot aquí parla en el llibre, és de diversitat religiosa i laïcitat. Moltes gràcies, Montserrat, com vulguis. Gràcies, bona nit a tothom, gràcies. Parlaré breument del model de relació entre el poder polític i les entitats religioses que exposo en l'últim capítol del llibre, i crec que és el model que caldria aplicar a Catalunya i que vam intentar aplicar del 2004 al 2010 d'acord amb el Josep Lluís Carot Rovira.
En un país que volem democràtic, modern i plural, com el nostre, on hi conviuen 13 grans tradicions religioses del món, tal com explica el doctor Struck en el primer capítol. En aquest país, les institucions públiques, Parlament, les escoles, haurien de tenir cura de no identificar-se oficialment amb cap confessió religiosa, tampoc amb l'agnosticisme, tampoc amb l'ateisme, encara que cada persona del govern i cada funcionari serà el que sigui, tindrà la seva opció. I cap confessió religiosa no hauria d'intentar imposar-se a través del poder polític. Aquesta separació és allò que crea l'espai on poden cabre totes les opcions legítimes i on es poden veure reconegudes. Alguns en diuen aconfessionalitat de l'Estat, d'altres en diem laïcitat. La laïcitat no és una opció antireligiosa, com sovint s'entén malament. No és una opció antireligiosa, sinó un marc de relació entre les religions i l'Estat, per tal de fer precisament possible la llibertat de practicar la confessió que es vulgui. En aquesta separació ens assemblaríem a la laïcitat francesa, encara que no ens hi hauríem d'assemblar del tot. Coincidiríem en un tracte per part de l'Estat igual proporcionalment a totes les tradicions religioses i amb altres coses com a no imposar cap educació religiosa confessional a l'escola pública, subratlla confessional, catòlica, islàmica, evangèlica, el que sigui. Però, a diferència de la laïcitat francesa del segle XX, caldria evitar arribar a ratllar la ignorància o el menysteniment o l'hostilitat del govern envers la presència social de les religions. La laïcitat francesa ha portat a coses com prohibir portar símbols religiosos personals a l'alumnat en els centres educatius públics, cosa que ha resultat contraproduent al final, i ha arribat a prohibir crear parcel·les confessionals a l'interior dels cementiris. Consti, però, que avui França intenta corregir aquests excessos perquè s'adona que cal respectar totalment els drets de llibertat religiosa. Aquest crec que és el punt positiu d'un model anglès, encara que després diré el negatiu. Potser precisament perquè la reina o el rei de Torn és el cap de l'església anglicana, això ja qui ho sap millor que jo, no? Precisament per no crear greuges comparatius, potser, amb altres opcions, hi ha una gran tolerància i un reconeixement institucional envers totes les opcions religioses. L'ensenyament de la religió és obligatori a l'escola pública i els continguts els determinen a través d'un consell de representants de les tradicions religioses, localment. S'han arribat a adaptar alguns uniformes als requeriments de les confessions religioses i hi ha actes de culte de totes les tradicions que ho demanin corresponents a l'alumnat de cada zona. Però aquest model anglès podria anar en detriment de la cohesió social del país, perquè permet massa excepcions a les lleis comunes en nom dels drets de llibertat religiosa. D'aquesta manera s'afavoreix el multiculturalisme, la multiculturalitat, però això corre el risc de fomentar una mera coexistència de grups aïllats. Els drets de llibertat religiosa, com tots els drets, tenen uns límits també. I aquests límits han de ser les lleis democràtiques comunes. Em permeto un exemple, em vam arribar a veure els sikhs quan feia de directora de fer religiosos, que són aquests que porten un turban on recullen el seu cabell perquè no se'l poden tallar, i em van venir a demanar que se'ls eximís d'anar amb casc quan conduïen una moto. I els vaig dir que no, perquè la seguretat, la salut, són coses que estan per damunt dels drets de llibertat religiosa, o són els límits d'aquests drets. El que no és obligatori és anar amb moto, i el que també poden fer les religions és, en allò que és relatiu i variable, adaptar-se en el lloc on viuen.
La laïcitat catalana hauria de ser respecte a la diversitat dins els límits de les lleis comunes. Sense discriminacions, al contrari, en aquest punt del que fa l'Estat espanyol, perquè malgrat que la seva Constitució diu que cap religió tindrà caràcter estatal, en la pràctica es dona un tracte de privilegi a una confessió i s'estableixen nivells de tracte i nivells de relació amb les religions. La part positiva del model espanyol és que considera que les comunitats religioses tenen un valor social i que preveu la possibilitat de col·laborar amb elles. Però discrimina. Per exemple, els acords amb la Santa Seu obliguen a oferir religió catòlica a l'escola pública, i es fa, amb professors proposats per autoritats religioses. Però, en canvi, malgrat que els acords del 92 preveuen també d'oferir-ne classes de religió jueva, protestant i islàmica, això no es compleix a tot arreu, es compleix en alguns llocs només, i la resta de religions ja no tenen cap mena de previsió possible en aquest sentit. O, per exemple, l'Església Catòlica rep un percentatge de l'impost sobre la renda i les altres religions no. Tot això s'hauria d'evitar. En resum, doncs, i acabo, la laïcitat catalana hauria de ser la separació entre institucions estatals i institucions religioses per tal de respectar els drets de llibertat religiosa dins les lleis democràtiques, amb reconeixement mutu, amb cooperació, evitant les desigualtats en la qualitat del tracte, i això per totes les bandes. Així es podria garantir la normalització de la diversitat dins un marc comú de convivència i de recerca de valors comuns. I això portaria a coses molt concretes en les quals ja no entraré, com abolir els acords amb la Santa Seu, com substituir les classes de religió confessional a l'escola per una assignatura de cultura religiosa per tothom, però això ja ens portaria a allargar molt el discurs i ja fins aquí crec que ja és suficient. Moltes gràcies. No només és qui va organitzar el cicle de conferències que la Càtedra de Diversitat Social desenvolupa al Palau Macaya, sinó que a més n'ha estat l'editor d'aquestes conferències en aquest volum i a més ell és autor del text que parla del protestantisme, justament perquè ell prepara la història ja gairebé enllestida del protestantisme als Països Catalans. Doncs bé, bona nit a tothom. Moltes gràcies per la vostra presència avui aquí, en particular, en primer lloc, gràcies a Carme Vidal com a directora d'aquesta col·lecció d'assaigs dintre de Pagès Editors, que és qui ens ha editat aquest llibre. Gràcies també als dos preveres que avui ens acompanyen, a mossèn Gil, de l'Església Catòlica Romana, autor de molts títols, molts textos de caràcter teològic i amb una documentació més que ben fonamentada i plural, com ens ha demostrat en la seva intervenció d'avui, i també amb un altre prevere, en aquest cas de l'Església Reformada Episcopal, en Rafael Arancón, que d'altra banda, en el terreny específic de la història del protestantisme, és autor d'una monografia magnífica sobre Antoni Martínez de Castilla, que és l'introductor del protestantisme al sud de Catalunya, és a dir, la primera església protestant que es fa al sud de Llobregat, que, com deia Joaquim Ros i la Sales, el gran sector modernista, també és Catalunya. Doncs la primera església protestant que es fa, al conjunt de la regió Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, es fa a Reus. Ell va fer la història d'aquest personatge singular, a més a més, doncs, d'un altre text que pot ser entès com un diccionari biogràfic d'alguns dels grans noms del protestantisme, en aquest cas ja a nivell de l'estat espanyol, perquè és bo tenir visions internacionalistes. Perdona amb la ironia, però els temps que viuen suporten. Per tant, gràcies a tots dos per les seves aportacions tan positives
I, òbviament, la Montserrat Coll és una mica, com els altres autors, mare de la criatura. A la mesura en què amb la Montserrat Coll vam tenir el goig de compartir una experiència institucional, la del segon govern d'esquerres d'aquest país, quan vam fer ús d'allò que ens permetia el nostre marc de competències, és a dir, a l'estat espanyol hi ha només dos governs, només dos, que tenen una direcció general d'afers religiosos. Un és el govern espanyol, l'altre és el govern de Catalunya. I això s'ha anat exercint doncs, sempre, aquesta competència, i crec que és indicatiu de fins a quin punt doncs, el govern de Catalunya, al marge del color polític que tingui en cada moment, ha sabut valorar el fenomen religiós com un fenomen important dins de la nostra societat. El llibre, com apuntava ja la directora de la col·lecció, Carme Vidal, té el seu origen, quatre dels sis textos tenen el seu origen en les conferències pronunciades a Barcelona sobre la diversitat religiosa a Catalunya. El text, però, és molt més llarg que el d'una simple conferència, òbviament. El text de la conferència va ser un pretext per després desenvolupar més llargament, més extensament, el text. I els dos altres, aquell amb el qual s'inicia i aquell amb el qual s'acaba, són textos que han estat preparats específicament per al llibre. El doctor Joan Estruc és segurament el sociòleg de les religions més importants que hi ha al nostre país i per tant ell ens fa un interessantíssim viatge sobre la diversitat. És a dir, fa una fotografia d'allò que és avui la diversitat religiosa a Catalunya. I la Montserrat Coll, antiga directora general de Fets Religiosos, és la que ens fa aquesta consideració de la qual avui ens ha fet només un petit tast sobre la laïcitat, allò que nosaltres en dèiem el valor positiu de la laïcitat i que tant va servir doncs, perquè les diferents confessions religioses vegessin en aquest moment, poguessin veure en el govern de Catalunya doncs, la institució que els representava a tots amb independència de les seves conviccions religioses fossin les que fossin, cosa que recordo que en algun dels actes oficials que van fer quan es passejaven per allà al Palau doncs, els més llampants i atractius des del punt de vista estètic, ortodoxos, catòlics, imams, amb les seves vestimentes corresponents, recordo que van venir uns representants d'una revista catòlica madrilenya i van quedar bastant al·lucinats, no amb la geminada, sinó amb tres o quatre les geminades del molt al·lucinats que van quedar, de veure com era possible aquesta convivència normal en la diversitat. La diversitat és aquí, és a Catalunya formant part del nostre paisatge, i de fet, la Catalunya diversa des del punt de vista religiós més o menys ha existit sempre. Sovint subterràniament, algunes pràctiques religioses s'han hagut de fer des de la clandestinitat. Hem passat, quan a l'ocupació de l'espai públic, d'un uniformisme professional, on semblava que només existís l'Església Catòlica, a, de cop i volta, una diversitat de confessions religioses realment molt importants. Aquesta diversitat de confessions religioses, la seva visualització ha estat possible gràcies a dos factors. Un, la democratització de l'estat espanyol pel que fa als drets individuals, pel que fa als drets col·lectius, és una assignatura que probablement no soc futuròleg, però m'arrisco a pensar que Espanya no aprovarà mai, però sí la dels drets individuals, aquesta democratització permet doncs, que aflorin a l'exterior, a la superfície, confessions religioses que fins ara semblava que no hi fossin, però hi eren. I l'altra, en algunes d'aquestes confessions particularment, la llau migratòria d'aquestes darreres dècades doncs, ha permès també que avui és possible anar pels carrers i ciutats de Catalunya i doncs, veure'ns en una diversitat de temples i centres de cultes realment molt importants, de tal manera que pràcticament crec que només hi ha dues comarques en tot Catalunya on només hi hagi temples d'una sola confessió religiosa. Quants n'hi ha a Catalunya? A Catalunya hi ha 8.061 centres de culte. 8.061. D'aquest 8.061, 6.701 són catòlics.
Bé, no diré que aquí els catòlics facin una mica de trampa, però una miqueta sí que en fan, a la mesura en què ho compten tot, és a dir, tant els centres permanentment oberts al públic, com, diguem-ne, ermites, santuaris o capelles que no tenen, diguem-ne, un culte obert de manera regular, però en tot cas existeixen i, òbviament, això no en qüestiona en absolut l'hegemonia. 6.701 centres de culte catòlics, per tant, 1.360 no catòlics. Més de la meitat d'aquests 1.360 són protestants. Per tant, ja immediatament dit, la segona confessió religiosa a Catalunya i al conjunt dels països catalans, per tant, a nivell nacional també, és el protestantisme pel que fa als centres de culte. Hi ha tres vegades més centres de culte protestants que no musulmans. No podem parlar de mesquites. Mesquites tenen una connotació arquitectònica, millor parlar d'oratoris musulmans, o si volem dir mesquites, diguem-ne mesquites, però ja ens entenem què volem dir. Per tant, hi ha una enorme diversitat de culte, 13 grans confessions religioses. Aquestes 13 confessions religioses a què al·ludia fa uns instants Montserrat Coll no són uniformes. Diuen, oja, ves, els protestants, n'hi ha uns que es diuen baptistes, uns altres que es diuen metodistes, uns altres anglicans, i els anglicans són els mateixos que els reformats episcopals, i els metodistes tenen bisbes, home, depèn, si són d'Europa, no, però si són dels Estats Units, sí. I protestants hi ha moltes maneres. Catòlics també. Per exemple, el papa Francesc i Pere Casaldàliga són catòlics. El cardenal Canyissares i Rocco Varela també. És que ningú diria que formen part de la mateixa església, de la mateixa confessió religiosa, doncs en formen part. Vull dir que aquesta riquesa de la diversitat de 13 confessions religioses s'enriqueix encara més quan aterrem a dintre de cadascuna d'aquestes confessions, on sovint hi ha posicionaments doctrinals diferents, organitzatius diferents i fins i tot cultuals, és a dir, de culte diferents, malgrat que comparteixen una mateixa confessió religiosa. Abans, el Sant Gil s'ha referit en un moment a la ignorància, a l'enorme desconeixement que hi havia, diguem clar, a la incultura religiosa de dimensions oceàniques. L'altre dia feien una conferència en un lloc i vaig dir és que com a nació, els països catalans i les classes populars com a subjecte social hem tingut més paciència que jo. Un xicot jove aixeca la mà, perdoni, qui és jo? No vaig saber dir-li en quin equip de futbol jugava, ni de quin grup de rock, diguem-ne, era allò que abans en dèiem el vocalista. És a dir, la incultura en matèria religiosa és impressionant. Recordo un diari, fa un temps, que treia una fotografia d'un pastor protestant de Reus i deia: este es el pastor que dice la misa protestante. És com parlar d'un fatge demòcrata o com d'un anarquista en carnet. La cosa és la missa, culte propi, litúrgia, ritu de l'Església Catòlica, protestant és una altra història. Per tant, el desconeixement és colossal. Quan abans el Quim Bessó deia encertadament, no, hi ha qui diu que Rafael Adencon és bisbe. L'Església Reformada Episcopal en tot l'estat espanyol en té un de sol, el bisbe, no? Carlos López, que és el bisbe, no? Casat amb una catalana, per cert. Casat amb una catalana. Aleshores, el desconeixement és absolut. Però, esclar, que el desconeixement afecti periodistes que han d'informar
o que afecti mestres i professors que han de formar, o que afecti polítics, que alguna cosa han de fer, és terrible. Per tant, el llibre, en el fons, tenia l'objectiu inconfessable de contribuir des del rigor de la recerca, però també, com comentava abans Carme Vidal, amb un llenguatge entenedor per tothom, fàcil de llegir, quina és aquesta diversitat religiosa que tenim nosaltres aquí. De les 13 tradicions religioses que tenim, potser allò que pot sorprendre més gent és el fet que en totes les 13 confessions religioses hi ha catalans. Ho diria, home, esclar, els autors del llibre deveu ser d'aquests progres d'ara que teniu aquesta visió civil de la nacionalitat, on hagis nascut, és català qui en vol ser, etc. No, no. A més d'aquests, que ja va deixar, hi ha catalans de Puig de Llívol i Pla de Vall, i Puigventós i no sé què més, i d'allò de nissaga catalana des de Jaume I fins ara, que els trobem com a creients de les 13 confessions religioses. Fins i tot hi ha 6 catalans. És a dir, a totes les confessions religioses hi ha catalans autòctons. Un dels fenòmens potser més singular aquests darrers temps, que en el llibre s'apunta d'alguna manera, és l'aparició d'allò que podríem anomenar, en certa forma, esglésies ètniques, és a dir, esglésies vinculades a grups socials concrets, en el cas de l'església de Filadèlfia vinculat a l'ètnia gitana, però també moltes esglésies procedents de la immigració, esglésies sovint doncs, evangèliques, xineses, de nigerians, d'equatorians, etc. És un fenomen realment molt i molt, molt important. El llibre ha volgut tenir cura d'un aspecte molt singular. No hem volgut en el llibre anar a explicar què és el catolicisme, o què és el judaïsme, o què és el protestantisme, o què és l'islam. Apuntem una mica. El que hem fet és, com deia abans Carme Vidal, la història catalana d'aquestes religions. Per tant, veiem com aquestes religions arriben aquí. I aquí vol dir, segons quin capítol, segons l'autor, Catalunya o Països Catalans, segons que l'hagi escrit, i com s'ha anat desenvolupant. I per tant, en el llibre veiem la importància quan es diu, quan els bisbes catòlics fan aquell document de les arrels cristianes de Catalunya, que tenen molta raó en part, si algú hagués escrit, si hagués estat fet a quart de mans, entre un rabí i un bisbe, i haguéssim parlat de les arrels judeo-cristianes de Catalunya, potser encara l'havien encertat més. Perquè la primera confessió religiosa que arriba aquí és el judaïsme. La primera que arriba aquí. Quan Sant Pau es proposa de venir aquí, i la polèmica és si va arribar a venir o no, recordo que quan aquest llibre de Tarragona el va presentar l'arcabisbe es va enfadar, no amb els autors del llibre, sinó amb el capellà catòlic que va fer la història del catolicisme, perquè segur que Sant Pau no va anar mai a Tarragona, no sabem si va anar a Reus o no, però a Tarragona ell defensa que no hi va anar, ell era... Si venia aquí, o si volia venir aquí, és perquè aquí hi havia jueus. Per tant, hi havia excorreligionaris seus per convertir. Per tant, el judaïsme ha format part de la nostra cultura. Quan es produeix la sala dels Calls de Barcelona, València i Palma a finals del segle XIV, que és quan ve la gran desfeta als jueus, després l'expulsió serà un segle després, però ja francament molts se n'havien anat, en resten coses, no? Llavors, de què es tractava? D'afirmar en públic tots aquells gestos que demostressin que un no era jueu. De què, si no, la nostra afició per mi? De què, si no, la nostra exhibició en públic de la matança del porc? Ens agrada tant el porc que aprofitem tot el porc. I a més ho fem en públic, en fem festa pública. De què a les botigues no regalen res, l'únic que es regali sigui precisament el julivert? No m'he de dir, no, els jueus que a la seva cunya sempre hi posen julivert, el julivert no val res. I com que no val res, el donem. Quin és el dia sagrat?
dels jueus, el Shabbat, el dissabte. Vinga, dissabte neteja general de la casa, tots a fer dissabte. Gestos d'expressió pública d'antijudaïsme, però que en el fons reflecteixen el pòsit que en tenen. I pràctiques de culte d'amagat que sí que es produeixen en una part del territori, com és Mallorca. Els xuetes mallorquins judaïtzen en secret. Van judaïtzar també, van fer culte també en secret alguns catalans de culte musulmà. Per exemple, les terres de Lleida, doncs es troba una ocultació, és a dir, un text de l'Alcorà en un envà d'una casa, quan es fan reformes, estava allà amagat, per tant vol dir que en aquella família, Sedós, Sedós, l'ocultació de Sedós, doncs en aquella família seguia del culte, no? Llavors d'aquí nosaltres no tenim res a veure amb l'islam, l'islam de Catalunya té res a veure, amb la religió Mahoma, que per cert, a l'edat mitjana Mahoma català en deia Mafumet. No tenim res a veure, no. Passa que jo al costat tenim un poble que es diu la Pobla de Mafumet, no per res, no? I al costat, curiosament, un poble que es diu el Morell, no per res. I no només la religió, sinó que la llengua en què s'expressava aquella religió, el fet que avui, doncs, una part molt important dels nostres topònims siguin d'origen àrab. I que en català dient, en bon àrab, matalàs el matalàs. I del moresc, en una part del país, en diuen taxa. I si podíem anar fent molts dels noms de fruites, hortalisses, pràctiques de conreu i de medicina popular, de tractament de l'aigua, que ens venen directament d'aquesta cultura. I, òbviament, de l'Església Catòlica. I diem això a l'ombra de la Prioral de Reus. Una església que encara avui, si ens hi fixem, i no és només, sobretot els senyors grans al dematí quan surten de casa que s'assenyen, sinó que són els futbolistes quan surten al terreny de joc, i gent d'edats determinades que quan entren a l'aigua a la platja per banyar-se, doncs també s'assenyen. I les senyores més grans, que quan sobretot si el pa és un pa rodó, abans de llescar el pa, fan el senyal de la creu. I jo he sentit a gent gran comptar 7, 8, 9, 10, vaig seguir 10, 11, 12, 13, etc. I com explica Clàudia Ametlla en les seves memòries, l'any 36, en un d'aquells comitès antifeixistes locals, al Maresme, quan l'aturen i diuen, pregunta cap on va, diu que va cap a Barcelona, i ell pregunta per no sé exactament quin capellà, diu aquí, de capellans i religions, ja no en tenim ni un, gràcies a Déu. Diu el cap del comitè, com si diguis. És una de les pors que tenia jo avui, quan amb aquests autocars cap a Barcelona, he pensat, és que no hi haurà ni Déu. Però tot Déu sap que a Reus hi ha gent per tot. Gent per anar a Barcelona i gent per assistir a la presentació d'un llibre sobre les religions. I fins i tot els més agnòstics diuen sovint, bueno, sí, si Déu vol, els avantany, jo sí. Oh, fas bona cara, sí, sí, mira, gràcies a Déu les coses em van bé. Per tant, agnòstics, ateus, creients, la religió forma part del paisatge on vivim. Es pot explicar, es pot comprendre la música de Bach i de Beethoven sense el protestantisme que és la seva religió? Es poden entendre moltes d'aquestes coses sense tenir en compte aquest pes concret, sobretot en certes parts d'Europa, d'una manera molt, molt determinant. El desconeixement fa dir moltes bestieses. I avui, per exemple, doncs som a Reus, que és una ciutat en la qual hi ha exactament 21 comunitats protestants, amb 13 centres de culte. N'hi ha de pentecostals, n'hi ha l'Església de Filadèlfia, n'hi ha les Assemblees de Déu, n'hi ha baptistes, tant baptistes independents com baptistes de la Unió de les Esglésies Baptistes de Catalunya,
Hi ha l'Església Reformada Episcopal, aquí en tenim el seu prevere, el pastor Rafael Adencon, hi ha l'Església Evangèlica de Catalunya, etc etc etc. I aquí hi ha també, diguem-ne, acords singulars, no? Com el de 1870, l'Ajuntament de Reus, amb l'acord pel primer matrimoni civil, també per un cementiri doncs, sense distinció d'opcions religioses, i una cosa que segurament dit a Reus pot tenir la seva gràcia, pels protestants és molt important les missions, el que se'n diu punts de missió. Un dels primers punts de missió que té la ciutat de Reus és la veïna població de Tarragona. És a dir, Tarragona és un lloc per evangelitzar des del punt de vista del protestantisme, per tant s'hi ha de crear un punt de missió. El lloc on, per cert, el 1822 té lloc el primer enterrament públic d'un protestant. Que com que el protestant era vicecònsol, s'ha de tolerar. I a vegades fan un gran cerimonial amb tots els altres vicecònsols darrere vestits de frac i amb un pastor amb la Bíblia oberta darrere del taüt, etc etc etc, cosa que comporta que l'endemà doncs, l'arcabisbe de l'època, que també era senador, doncs em protesti perquè diu que és un gest i un insult a la unitat catòlica d'Espanya. Vull dir que tot plegat, avui, agradi més o agradi menys, la religió té una presència i hauria de ser una presència des de la normalitat. Crec que està bé que els mitjans de comunicació cedeixin espais a les diferents confessions religioses perquè s'expliquin i s'expressin. Però de vegades em fa l'efecte, i això potser aquí segur que ho diria millor, és la Montserrat Coll, que és l'experta en el tema aquest. De vegades tenen tendència més a l'adoctrinament cadascuna de les confessions que no a la informació. A mi no semblaria gens malament, i ho he defensat a molts llocs, l'existència d'una matèria de cultura religiosa. És a dir, de la mateixa manera que quan es parla de filosofia, o es parla de sociologia, o es parla del pensament polític i econòmic, es parla de feixisme, i es parla de marxisme, i es parla de democràcia cristiana, i es parla de no sé què, i no s'obliga als alumnes a ser simultàniament marxista, democràcia cristiana o feixista, cosa d'altra banda, diguem-ne, difícilment capaç de ser arrodonible, el coneixement de la diversitat religiosa segurament ens estalviaria a tots doncs, passatges bastant ridículs pels quals passem. M'agradaria també dir, des de la meva condició d'agnòstic de cultura judeocristiana, que en aquesta situació tan difícil des del punt de vista econòmic perquè passen les societats modernes, sort en tenim de les accions de solidaritat que duen a terme les confessions religioses a través d'algunes de les seves entitats, dels seus organismes, doncs de solidaritat, segurament la més coneguda doncs és Càritas per part de l'Església Catòlica, però cadascuna de les diferents confessions desenvolupa una tasca molt, molt, molt important d'ajuda als sectors socials doncs, més desvalguts, més fràgils i més vulnerables. El desig, i amb això acabo, dels autors del llibre, era ajudar a posar fi al desconeixement que existeix en matèria religiosa al nostre país, contribuir a l'enfortiment d'una cultura de la diversitat i situar també la història de la religió al nostre país com a formant part de la història nacional. És un tot global que ho comprèn tot. Part de la nostra història, per exemple, no s'explicaria sense la funció estrictament administrativa que va tenir fins fa pràcticament 4 dies l'Església Catòlica. És a dir, en molts llocs, si vols saber el registre de naixements, enterraments, casaments, etc., tant has d'anar als arxius parroquials, perquè si no, no hi ha manera que sàpigues res. No? Encara ara, diguem-ne, quan vas de lluny i veus el campanar d'un poble, doncs saps que més o menys allò segur que l'Ajuntament deu ser prop, diguem-ne, allò és el centre de la vila, eh?
encara en molts llocs, doncs, el recital de campanes t'explica, doncs, et comunica si s'ha mort algú, si hi ha alguna emergència, si fa mal temps, si toca la festa major. És a dir, es vulgui o no es vulgui, el fenomen religiós continua viu. I no són poques les persones que en qualsevol moment de la seva vida continuen interrogant-se sobre el perquè de la seva existència, la possibilitat o no de si existeix un més enllà a partir de la mort, l'existència o no d'un ser superior, si aquest ser superior hi és, com és possible simultàniament l'existència del patiment, de la sofrença, de la injustícia, de l'opressió, de la discriminació. En una societat on la secularització és tan i tan gran, retornar el coneixement de tants valors positius com tenen les religions, en nom de les quals, com també en nom de les pàtries i en nom de les idees, s'han comès tants disbarats al llarg de la història, contribuir a conèixer això, crec que és un fenomen positiu i així ens agradaria que fos. Amén, que en català vol dir així sigui. Gràcies.